Doncs benvingudes, benvinguts a tots els que ens acompanyeu en aquest darrer acte del cicle de traces literàries que organitza l'Ajuntament de Barcelona a través del districte de Sarrià-Sant Gervasi i que és un cicle que el que pretén precisament és mirar de recollir totes aquelles empremtes, tots aquells treballs, totes aquelles persones que han deixat aquest petit detall literari o no tant detall, en alguns casos molt més gran, que recullen espais i escenaris de tots els barris que composen el districte. Aleshores, en concret, aquesta vegada ens fa molta, però moltíssima il·lusió poder compartir aquest acte que estem tots i que quedarà també gravat de forma que quan vulgueu el podreu tornar a mirar i a remirar i aconsellar que algú se'l miri. Doncs ens fa molta il·lusió poder compartir precisament aquest testimoni amb la Teresa Coniller, veïna del Ferró, de molts anys, de molts i molts anys. I, per tant, només voldria això, agrair-vos que hagueu vingut i que puguem compartir plegats aquesta estoneta de conversa amb ella, recordant la seva vida professional, però també aquesta vida de veïna del barri. I aquest acte el fem en un espai que, com podeu veure, és molt i molt especial i molt agradable i és perquè estem a la Fundació Rocamora. Aleshores, li demanaré un momentet a l'Eduard Rocamora, que és el nebot del senyor Rocamora i anfitrió en aquesta ocasió, que ens digui unes paraules. Eduard, si vols venir un momentet, estem molt agraïts que ens hagis acollit. És un plaer poder fer aquest homenatge a la senyora Coniller. I només explicar 4 coses. Aquí va viure Manuel Rocamora des del 1936 fins al 76, data de la seva mort. I ell es va passar tota la seva vida col·leccionant, i aquí ha quedat la seva casa amb totes les seves col·leccions. Quan ell es va morir, va deixar per escrit que a veure si es podia constituir una fundació cultural per conservar tot el llegat d'art que ell havia fet durant tota la seva vida. I és això, i estem a casa seva i és un plaer poder fer aquest homenatge aquí amb vostè. Espero que vagi tot molt bé. Doncs moltes gràcies, Eduard. I ja dic, sense més preàmbuls, us deixo ara amb una conversa entranyable amb el Magí Camps, la Teresa Coniller, la seva filla Araceli, i aquí, amagada aquí darrere, també tinc la Lali Barenys. Gaudiu-ne molt, que és un privilegi poder estar aquí. Moltes gràcies. Pare, no m'insulteu, que m'enverina l'aire i la llum, això que haveu pensat. No tingueu una llengua tan mesquina, que estimada de bo no és cap pecat. Vos em guaiteu una ànima tan erma i aneu a presumir, sense raó, que el desig de la sang és el que enferma, com si al món no hi hagués res de millor. Com si ignoréssiu que em manté més presa i em lliga més i amb un lligam més fi. Aquest tebi panteig de la tendresa que se'n fa dins del cor quan veig patir. No és desig de femella el que m'atia. Pare, no és un desfici violent, sinó que és l'ajudar-lo cada dia a arrossegar la creu del sofriment. Vos sabeu que ell tenia força plena per fer-ho tot, matar, lluitar o fugir. I com un xai va doblegar l'esquena i es va deixar lligat, diguem, per mi. Encara que el meu prec era poc arma per tantes violències i tants bulls. Va ser Nostre Senyor que va escoltar-me i en un instant va netejar-li els ulls. La forca del penjat se li amania. Varen venir misteris, veus i planys. I amb 5 anys de presidi se'n sortia. Però, Mare de Déu, i quins 5 anys!
Com són dolces aquestes atzabares, si penseu en aquella gran negror. I quins posats, quins ulls i quines cares, com vivien a dins de la presó. I aquell baf desolat de la pedrera, on els duien lligats mà contra mà, amb el bargall punxant-los pel darrere com els bous quan es cansen de llaurar. I si algun mantenia la mirada, un cop de xurriaques per consol. I amb els grillons i amb la canyella inflada, pica que pica, estabornits pel sol. I l'engruna de lleure que ell tenia, quan jo li netejava el front suat, no sabeu aquell home el que agraïa, el que estimava que li fes costat. I quan la colla vil es descordava, cercant l'esplai al got de l'aiguardent, i ell veia que si jo no l'aguantava, cauria en el més baix embrutiment, feia un esforç per no ser com els altres i l'animava al meu parlar segur. Quan jo li deia, Jesús, per tots nosaltres, encara va patir molt més que tu. I ell em mirava amb un desig de viure, rendit de set, d'angúnia i de treball, volent dissimular, amb un mig somriure, el plor que li corria cara avall. I separats ens fèiem companyia. I en aquell gran amor, a tot florir, jo l'estimava molt, perquè patia. I ell, perquè jo el sabia compadir. I mireu, pare, dins de l'hora seca de pietat, només de punxa i fang, quan jo li refrescava la muñeca perquè les cordes me li feien sang, ell, sens piular d'un tractament tan cafre, obria els ulls com un infant petit, en veure els llavis meus damunt la nafra, encomanant-li la dolçor del pit. I en el bes jo hi posava tanta vida, perquè creieu-me que no hi ha cap flor que es pugui comparar a la pell ferida de l'home que t'estimes de debò. És l'home, m'enteneu? L'home que es quadra davant de les ganyotes de la sort, que no és ni aventurer, ni és ric, ni és lladre. És un home només, amb ulls i cor, que abans l'has vist cosit de traïdoria, però que se n'ha desprès al costat teu, perquè tu et convencessis que hi havia, en el seu fons, un cert alè de Déu. I que tenint uns llavis per ofendre, tan sols l'imaginaves violent. I a poc l'has vist tornar-se tendre i fins ser tendre vergonyosament. I has vist aquell turó de carn que malda per ser esquerp i ser agre i fort i gran, que quan et té el seu cap damunt la falda li amoixes els cabells com un infant. I quan la lluna freda volta i gira i ell decanta el seu front cap al teu front, li abraces el pit ample que respira, igual que si abracessis el món. I sents dins les costelles com ressona el cor, sabeu? El cor mig adormit. Quina altra llum voleu per una dona que estimar com jo estimo el meu marit? Ara que una petjada poc segura el podria portar a camins d'esglai i que per treballar la terra dura necessita els meus llavis més que mai. Ara que no em fa mal la llum del dia i que l'abril m'ha refrescat la pell. Ara que me l'estimo amb alegria. Ara voldríeu separar-me d'ell? Teresa, bon dia. Hola, bon dia. Com estàs? Com estem? Molt bé. L'Estrella dels Miracles, hem sentit un fragment. Sí. Que tu havies... Perdó, que vostè havia fet fa... Que tu. La setmana Que tu. Fa molt respecte, Perquè Vale, jo en tinc uns vale. quants, però vostè en té uns quants més, L'Estrella dels Miracles de Segarra, Sí. que vau fer quan us vau voler retirar dels escenaris, no? No, l'Estrella dels Miracles no ho vam fer. No, No, em vam fer refereixo Reina, als fragments. Reina. Els fragments. Ah, Els fragments de Dones com jo. sí. Que hi havia aquests fragments Sí. de Segarra. De Segarra. Sí, bueno, quan jo vaig dir
i ja tenia 89 anys, quasi 90, i vaig dir, ara tinc de plegar. Això. Doncs llavors vaig fer un recull de tots els fragments de totes les comèdies del Segarra, els tangos, que en diuen ara, perquè el Segarra sempre, en les seves obres, sempre hi ha un tango de la primera actriu i un tango del primer actor. I vaig recollir els que em van agradar més, de tot. Em vaig recollir, em sembla que en tenia 20 o sí, una cosa així. I vaig fer un espectacle de tots aquests fragments. Un espectacle que l'Eli Barenys ara ha recuperat. Ha recuperat, això mateix. Amb el nom dels tangos de Segarra, però el seu es deia, Pere, que ho diré bé, Dones com jo, heroïnes de Segarra, correcte. No correcte, clar. Sí. No s'ha de recordar. Molt bé. Els tangos. Vostè sap que a mi em va fer ballar molt al cap, això. Sí. Perquè jo la vaig entrevistar per La Vanguardia, ara fa unes setmanes, abans dels 90 anys, i parlava dels tangos, i els tangos. Bueno, perquè aquestes noies, això és cosa d'elles. Jo en deia els fragments, però es veu que ara els joves en diuen tangos. Doncs és una cosa que m'ha costat molt de trobar perquè bé, evidentment és argot, no? I es refereix a aquests monòlegs dels personatges. Dels personatges masculins i femenins. Les àries d'òpera, ho comparàvem amb les àries d'òpera, ara en parlàvem amb la Lali. I vostè va fer aquesta selecció i va ser com una mica el comiat, dels escenaris. Sí, només que el Nelo després, quan ja acabàvem, diu: tinc una cosa molt maca que m'agradaria que em fessis encara. Dic, no, jo ja he plegat. Diu, és que és una obra del Rossinyol, em sembla. Rossinyol. Del Rossinyol, sí. Que és el jardí abandonat del Rossinyol i que m'agradaria que el fessis encara. I hi ha un paper d'àvia molt maco. Bueno, doncs ara em retiraré amb aquesta. I l'última obra que vaig fer va ser aquesta. El jardí abandonat. Però som aquí perquè sou veïna del Ferró des dels anys 60, m'han dit. Sí. Com vau anar a parar aquí? Perquè som nascuda a Sabadell. Perquè nosaltres, quan vam venir a treballar al Teatre Romea, vam buscar una casa... Quan diu nosaltres, què vol dir? Qui vol dir? Quan diu nosaltres, qui vol dir? El meu home i jo. En Domènec i jo. Vam venir a treballar al Teatre Romea i vam buscar una casa que fos a prop del Teatre Romea i ens va sortir un piset a darrere de l'Ajuntament de Barcelona. Al carrer del Call. Al carrer del Call, sí, per allà. I bueno, vam anar a viure allà, però allà hi havia molta humitat. Era un lloc molt humit. I a mi amb una obra de teatre, fèiem una obra de teatre que la fèiem al mes de gener, i passava a la Costa Brava a l'estiu i jo sortia amb un vestit i el Ramon Duran em deia: nena, posa't un abric. I com em puc posar un abric si estem a l'estiu i a la Costa Brava? I tothom deia que feia calor a la comèdia i no em podia pas abrigar. Doncs llavors em va agafar un bronquitis terrible i no se'm curava. I el metge em va dir: si no marxes d'aquest pis no se't curarà mai aquest bronquitis. I llavors va ser que vam voltar cap a la part alta de Barcelona i vam anar a parar a la Ronda General Mitre, que encara no existia. El pis que nosaltres vam anar a llogar eren 4 cases que deia General Mitre, però a davant hi havia com un jardinet, no s'havia obert encara l'avinguda i vam anar allà. I a mi m'han dit que vostè viu aquí davant i que es veia, abans que fessin els blocs de pisos, es veia aquest edifici. Sí, esclar, perquè això era un poblet, eren tot cases baixes, només hi havia 4 cases que deia General Mitre. I a davant de casa hi havia un jardinet que les nenes, quan eren petites, mare, volem anar a jugar. Bé, aneu a jugar. Baixaven a baix i jugaven perquè allà no hi havia cotxes ni res. Era tot tancat, era tallat. I hi havia com un jardinet a davant i allò havia de ser General Mitre, però
Va tardar molts anys a ser-ho. Però amb 60 anys ha canviat molt, no? Sí, ha canviat molt. Ha canviat molt, però vostè no s'ha mogut del barri. No, des de llavors no. Des de llavors sempre I hem aquí ha viscut. tornat a tenir bronquitis? No he tingut Aquí no. I estava allà a la muntanya, ja Sí. no hi havia aquelles humitats No del n'he carrer tingut del mai Camp. més, no va ser la cura. Em va curar això. Però va seguir actuant al Romea Sí, i va seguir, doncs, a mi m'han explicat que pels 150 anys del Romea, que va ser ara sí. el 2015, no sé exactament Sí, l'any. bueno, sí. Sí, més o menys. No fa gaire. Van mirar i resulta que vostè va ser l'actriu Que havia fet més obres en el Teatre Romea. que havia sí. estrenat més obres al Teatre Sí. Viva, l'actriu Viva que havia estrenat més obres al Romea. Sí. Això és així. Sí, és I així. això per què? No sé, perquè els directors, quan em feien el repartiment, doncs a mi em donaven la protagonista, mira, perquè els devia agradar més. La protagonista, No ho sé. Havia fet molts de Segarres Sí, moltes en vam fer de Segarra. i a banda de Segarra, quines altres obres feien? Fèiem de tot, fèiem Guimerà, fèiem Maragall, fèiem de tot. I hi havia uns quants que jo, esclar, tinc 100 anys. 100 anys i un mes ja tinc. Esclar, em costa de recordar aquestes coses. Perquè t'ho deia ara, això. No, jo li preguntava, perquè a banda de Segarra, Sí. les altres obres, em deia Guimerà, em deia En fèiem d'actors del moment, de llavors, que jo ara no, per això que et dic de la memòria, que m'ensenyes a mamar, que no te'ls puc anomenar, però hi havia actors d'aquella època que feien obres molt maques i en vam fer molt maques. Sí. I sempre, quasi sempre feia jo. Bueno, entre la Broquetes i jo, la Mercè Broquetes i jo fèiem les protagonistes. Molt bé. Ella sí havia de ser una protagonista més joveneta, més ingènua, que la Broquetes era més gran que jo, però... però semblava més jove. I ella també sempre feia els papers de més jove, i jo feia la primera actriu. I ara que esmenta la Mercè Broquetes, vau explicar aquella anècdota dels gats. Com va anar? Ai, això va ser molt divertit. Un dia fèiem una comèdia que ella es havia de casar i jo era la criada i l'ajudava a vestir. I com comença la comèdia així, s'aixeca el taló i veig que en el taló hi havia agafats 2 gats. I de cop, pam, es deixen anar i cauen allà a terra. I jo dic, ai, perdoni, senyoreta, esperi que agafo els gats i dic, els vaig a portar a la cuina. I va seguir la funció, no? I va seguir la funció. Sense cap problema. Va ser molt divertit. Va anar bé, no? Va ser molt divertit. I el públic ho van atendre molt bé, però van aplaudir tot. Van aplaudir tot. I ja està, no? Sí. Però vostè va néixer a Sabadell. A Sabadell, sí. I per quina raó van venir cap a Barcelona? Doncs per això, per anar a treballar al Teatre Romea. Per la feina. Sí, jo quan vaig acabar l'Institut del Teatre, jo vaig anar a l'Institut del Teatre, i quan vam acabar els cursos de l'Institut del Teatre, ara no sé. Nana? Sí, la Marta Garau, que m'estimava molt, la directora de l'Institut, em va dir, hi ha una companyia de Madrid que busquen una noia si t'agradés. Jo dic, sí, doncs sí, ja ho crec. I em va recomanar una companyia, una senyora que es deia Irene López Heredia, i em va donar un paper aquella senyora. Fixeu-vos com va dit el nom. De seguida... Irene López Heredia. Irene López Heredia. Però de seguida no li vaig agradar, perquè era més alta que ella. I llavors, quan fèiem una comèdia, una escena que teníem totes dues, ella em feia posar d'esquena al públic i a davant. I ella es posava a dalt, així. I llavors així ella sempre quedava bé. I vostè d'esquena al públic, eh? Sí, jo sempre d'esquena al públic.
A l'època això es considerava una cosa, ara es fa, però Sí, a l'època sí. posar-se d'esquena al públic era gairebé com ofensiu, no? Sí, però em feia això. No, jo. Bueno, total, que va ser Setmana Santa, van venir la meva família de Sabadell, van venir a Madrid a veure'm, i de seguida el meu pare va dir, escolta, si voleu fer teatre ja en farem, però tu ara t'has de casar, perquè jo tenia, el meu home i jo érem promesos des dels 16 anys. Jo tinc aquesta anella que me la va regalar, que a les 16 anys ja em van venir a demanar, o sigui, des dels 16 anys. I, esclar, diu, vens cap a Sabadell, us caseu i ja en fareu de teatre. Bé, doncs vam fer això. Vaig deixar la companyia, vaig anar a Sabadell, ens vam casar, i allà vam començar a fer teatre amb la companyia del meu pare, d'aficionats. I un dia fèiem Terra Baixa, i a la tracta van entrar uns senyors i diu, mira, hi ha uns senyors de Barcelona que poden portar amb vosaltres. I vaig dir, bueno, doncs que entrin. I ens venien a proposar aquells senyors, si tots dos, com a parella, volíem anar a treballar al Teatre Romea. Imagina't, quina sort. Ai, van dir que sí, de seguida. Va ser el salt professional, no? Esclar, de passar a ser professional. I sí, llavors va ser quan vam anar a viure a Barcelona, perquè vam anar a treballar al Teatre Romea. I per això el Teatre Romea ha sigut el meu teatre sempre, tota la vida, perquè jo he treballat. D'aquella temporada em van venir moltes i sempre hi érem, el Domènec i jo sempre hi érem. I fins i tot vau fer companyia. I fins i tot al final un dia vam dir, escolta'm, de fer companyia. I vam triar 3 comèdies que es deien 3 farses russes, unes comèdies del Txakhov que eren molt maques. I volíem fer això. Vam anar a veure el Serrat, que era el que llavors escoltava del teatre, i va dir, mira, volem fer això. I va dir, no. Si voleu que us deixi el teatre, heu de fer. Mira, ara el Feocienc han fet una comèdia, Els aficionats, que és molt maca i que ha tingut molt èxit. Diu, vull que veieu aquesta comèdia. I el meu home va dir, bueno, però escolta, que res, si no feu aquesta comèdia, us deixo el teatre. Bueno, doncs va fer La Pepa Maca. Llavors sí, La Pepa Maca. I va ser un èxit. Cal dir que el meu home, no és perquè fos el meu home, però era un gran director. A part d'un gran actor, era un bon actor, era un gran director, sabia molt de dirigir. I va fer un espectacle maquíssim d'aquesta comèdia. I aquesta comèdia la vam fer durant molts mesos a Barcelona, i després la vam anar a fer per tots els pobles de Catalunya, però molts bolos vam fer, molts. Va tenir molt èxit, molt. Ai, Pepa, Pepa Maca. Pepa Maca. I el que hi ha tant el renom, sortim perquè el meu home Catí, que va fer, que és un bon director, perquè al final va muntar un espectacle com si fes una festa del poble i això, i el que hi ha tant el renom cantava aquesta cançó. Molt bé. Fem una pausa. Sembla bé? Li sembla bé que fem una pausa? Sí. I la Lali ens llegirà un fragment de La Reina. Ah, perfecte, m'agrada. Ai, gràcies. A dins de la Carolina escoltava el mar espès, que em tornava la sang fina, com un glob de vi francès. I escoltava el vol estès d'unes ales de gavina. I he resseguit els racons del meu vaixell d'altres hores, el buc farcit de tions i aquell pont de les cançons i la punta on rius i plores de tan blau que veus al fons. I he vist les trapasseries d'un sol tranquil i covard, llapant l'antena i el cart i el botaló, com els dies de nissat i bogeries i de set tota del mar. Ha estat una tarda encesa aquesta tarda per mi. Després de la mesquinesa d'un respirar tan mesquí, el regust de blau marí m'ha estripat la timidesa. I et tenia al meu costat, mig home, mig criatura, mig gavot esbojarrat, que no sé pas què es figura perquè té un cabell rissat i una bona dentadura. I entre tu, el vaixell i el port, i el que jo veia i vivia,
M'ha entrat la salvatgeria d'un riure esqueixat i fort, un riure de malaltia, d'un esquinçar-se del cor. Del dit em sentia escórrer l'anell del viure segur i he sentit que el mar ensorra, que no perdona ningú, i jo m'he posat a córrer fugint del mar i de tu. No em fas por, no passis ànsia, que si la camisa em bull és perquè una vida rància topa amb el foc del teu ull. No és per la teva importància, no cal que tinguis orgull. No és por d'un punyal que es queixa i es clava dins de la pell, ni del riure de cadell que has dut a la meva reixa. No tinc por de tu, el Vanell, que tinc por de mi mateixa. És el mar ample d'atzar el que m'estira la trena i em diu que no faci tard. Tu sols ets el poca pena que em fa sentir la veu plena de tots aquests crits del mar. Tu que has vingut a les bones, sense malícia ni esquer, i no saps el so que sones, mig poruc, mig llaminer, i no coneixes les dones, i ets un pobre mariner. Tu, sense voler, has fet de guia, i jo t'he seguit perquè sí. I ara començo a patir d'aquesta gran alegria que has fet néixer dins de mi amb la teva companyia. Perquè si em sento embraó per ser del mar i embarcar-me, si tinc desig d'abraçar-me al coll que sigui, el pitjor, el primer que em doni una arma per fugir de la presó, també el desig se m'aprima i m'esvera el temporal i escupo aquest gust de sal de la mar que se m'arrima amb un panteig deslleial i tinc por de fer molt mal a aquell home que m'estima, que em va treure en una nit d'un cau de berganteria i el que feia no sabia, perquè és ell qui decidit i dia rere dia em va ficar a dins del pit tot aquest mar maleït que és la meva bogeria. Daniel, escolta, no t'adones que és mentida el teu neguit i el teu pressentiment? No ho veus que ja és curada la ferida? Jo també et vull parlar sincerament. És cert que jo he tingut la pell cremada pel vent del mar, desvergonyit i fort, que he viscut moltes hores apartada de tu, que he desitjat la teva mort. No t'estalvio les paraules franques. És cert que un mariner amb el seu esguard i amb la mentida d'unes dents molt blanques m'ha fet sentir a la sang el crit del mar. Però al moment de fer la balançada, quan m'hi abocaven tots els sentiments, he vist la veritat, esborronada, i he conegut l'engany d'aquelles dents. I com quan sents la carn que se t'esqueixa d'una torçada i et fa aquell dolor, he vist la veritat de mi mateixa. M'he sentit sola i tremolant de por. I m'he sentit tan buida, tan petita, tan sense ni cadena ni ronsal. I una dona m'ha dit, puja a l'ermita, puja a veure les coses des de dalt. I les he vist, Daniel, i en poca estona l'esbarzer de les venes m'ha florit. He anat més lluny, molt més lluny que un tret de fona, si he canviat en un dia i una nit. Que l'amor va passant com una llima damunt del cor i que no hi passa en va i que val més un home que t'estima que un home que només fa somiar. Per això, Daniel, no t'esgarris massa, no et malfiïs de res ni de ningú. Si el mariner és el foc que crema i passa, jo et dic, Daniel, que la tendresa ets tu. Jo sé que al món hi ha criatures, dones com jo, que esperen el moment de ser de l'home i que es mantenen pures i els és una alegria el casament, perquè no han estat pell regatejada. I amb l'home que les pren i les du al llit les uneix una cosa més sagrada que la trista aventura d'una nit, o moltes nits. La seva blanca estrella la respecta tothom i el seu repòs no és la meva taverna de Marsella ni la mansa vergonya dels meus plors. Són dones respectades i ningú no intenta, si elles no ho volen, ultratjar el seu nom. Jo no. Sóc una dona diferent. Aquí al teu poble s'hi atreveix tothom.
I les que bescantant-me s'entretenen. Fins ara han tingut tota la raó. Però des d'ara et dic que no la tenen, perquè ara jo les guanyo amb il·lusió. I escolto un foc més tendre a les entranyes i et juro, amb un llenguatge molt serè, que si dalt de l'ermita m'acompanyes, convençut del que fas, de bona fe, i et dic que jo vull ser la teva dona i em poses un anell en aquest dit, jo sentiré com l'ànima em ressona de cants del cel. Jo sentiré a la nit, quan sigui al teu costat ben abraçada, no sols la teva carn i el crit del mar, no una aventura massa arrossegada, ni un desig estantís que està fent tard, sinó que sentiré que tot s'atura a respectar el silenci del meu pit i que una nova estimació segura omple el repòs que Déu ha beneït. Jo ho crec així, Daniel, i t'ho dic ara, que s'allunyen del port els mariners, perquè em sento una llum aquí a la cara, perquè em sento amb més fe que les demés. Que si un temps m'ha escarnit la gent covarda i m'han llançat com un rebuig de port, jo he pujat a l'ermita aquesta tarda i tinc el blau del cel a dins del cor. Gràcies. Teresa, Vale. com vau fer la reina, Sí, què va passar què va passar? amb una foto? Aquí hi havia una foto, que ens van fer una foto molt maca, perquè ens van deixar entrar en un jardí d'una casa de la Costa Brava i ens van deixar fer la foto en el jardí. I era una foto preciosa, molt maca, el meu home i jo. I bueno, va passar que aquella foto la van posar allò que fan, quan fan una comèdia la posen a l'entrada, aquella foto. I aquella foto al final me la vaig quedar jo. I la vaig tenir molts anys penjada al rebedor. Perquè era pas petita. Perquè m'agradava. No era molt grossa, és molt grossa. I al final se l'ha quedat la meva benita. I la té una meva benita. I ara li vam dir, se la podries deixar per posar-la ara al Romeu. No. No us la deixo. Que la perdria. Era una foto molt maca. És, vaja. I ella la té a casa seva. Anem als orígens, anem a Sabadell. A Sabadell, anem. Sabadell s'està bé. A casa el pare tenia un taller tèxtil. Tenia 5 talers. Tenia 5 talers que ell treballava, això en deien drapaires, els que treballaven els fabricants que tenien grans fàbriques, de vegades no tenien prou talers ells, i llavors donaven feina als drapaires, que eren aquests que tenien. Hi havia molta gent que tenien un taler a casa i treballaven a casa. Si tenien un jardí, si havien pogut fer un cobert pel taler, el posaven, però si no, doncs el tenien. I el meu pare tenia un apartat que hi tenia 5 talers. I ell feia treballar sempre, ell. I això, per això. I vostè va començar a treballar allà? Jo vaig fer... Bueno, el meu pare era teixidor, la meva mare era carnissera. La meva mare tenia una botiga que venia carn, era carnissera. I jo treballava de vegades amb el meu pare i de vegades amb la meva mare. Això a quina edat? Això, doncs, a l'edat de 13, 14 anys, 15, sí. I quan treballàveu al taller, què fèieu? Quan treballava al taller, sí, allò primer havies d'aprendre fent d'omplir els canons, que en diuen. Hi havia unes maquinetes que omplien unes bitlles que hi posaven el fil que convenia en aquella peça. I jo vaig aprendre primer a fer això i després a fer anar al taler. I mentre no feia anar al taler, jo m'estudiava totes les comèdies. I passava allà tota l'estona
canviant la llançadora i explicant... I anar repassant els papers. Repassant el I d'on paper li venia, que havia de fer la comèdia que fèiem els aficionats del meu Per pare. què la feia? Perquè la feia son pare, no? El seu pare era el director. Era el director, sí. D'una companyia d'aficionats. Era una companyia d'aficionats que el meu pare dirigia. Que primer només feia una sarsuela, però com que a mi m'agradava més la comèdia, llavors ja ho vam anar decantant i vam fer més aviat comèdies. Però el seu pare la va deixar anar de seguida a actuar amb ell o no? Actuar amb ell? Bueno, això ho he explicat diverses vegades. Resulta que feien... Jo tenia 14 anys. I esclar, ell em deia, em deixava sortir, em deia, mira, surt amb el coro. I jo sortia, però no me n'adonava que jo m'anava adelantant i em posava davant. I em deia, no et posis davant, perquè, escolta, et posaràs davant de la tibla, no et deixaré sortir més. No, papa, ja em posaré darrere, Però és que jo no me n'adonava, i anàvem adelantant i me la posava davant. I no, vet aquí que va venir un dia que feien la del Manejo de Rosas. I l'actriu que feia la tibla, perquè el meu pare dirigia la companyia, però ell feia el paper de tenor còmic sempre. I, esclar, el que havia de fer per ella amb ella se va posar malalta i no ho podia fer. I van mirar a Barcelona a veure si trobaven una que el pogués substituir. I jo li deia, papa, jo m'ho sé, papa, que jo m'ho sé. No, espera't, no. Tu, no. I em buscaven a tot arreu. No, al final no van trobar ningú que ho pogués fer. Papa, que jo m'ho sé. Bueno, provem-ho. I ho vam provar i, bueno, va ser un èxit. Però era vostè i son pare que feien de parella. Fèiem parella, el meu pare i jo. Per això el meu pare no volia. Pare i fill, no, parella, no pot ser això. La sarsuela no li agradava, però en va fer unes quantes. De sarsueles en tinc 25 que hi tinc fet a la tible còmica. Feia la tible còmica. Jo feia la tible còmica, sí. I llavors la tible còmica que tenen aquells duets divertits. Aquells duets, això mateix. Se n'en recorda d'algun? Si jo ara li dic, per exemple, jo li faig ara de la Dolorosa. La Dolorosa. Nicasia, no sé lo que tienes, haciendo gimnasia, que me entran va y vienes a mí. Perico. Si tienes congojas, avisa al médico, pero no me mires así. Desde que te doy, ya tengo el compás, los dedicos te doy nada más. Y verá. Molt bé. És veritat. I vau decantar la companyia del seu pare cap a la comèdia. Sí, perquè jo m'agradava més la comèdia, doncs el meu pare va anar canviant d'allò i vam fer més aviat comèdies. I el seu pare, que tenia aquesta afició, no? Quan vostè va dir que volia estudiar, com va anar això? Li va donar suport o li va dir que estudiés medicina? No, de seguida va dir, va preguntar. Hi havia l'alcalde de Sabadell, que era molt amic del meu pare, i ell li va dir, això l'has de portar a l'Institut del Teatre. I llavors va ser quan vaig anar a l'institut. Que era molt incipient, no? Sí, l'Institut del Teatre estava en un palauet que hi ha al carrer Elisabet, es deu aquell carrer, un palauet. I a cada curs el màxim eren 8 alumnes. 8-9 alumnes. I jo vaig fer tots els cursos allà amb sobresalient i al final van donar el premi a Enric Jiménez, que llavors donaven un premi. Quan acabaves, les que acabaven el millor del curs, el millor del curs li donaven un premi. I a mi me'l van donar. O sigui, l'any que jo feia primer de l'institut, el van donar a l'Aurora Bautista. El segon any el van donar, que jo feia segon, la que acabava era l'Assumpció Balaguer i va donar el premi. I el tercer me'l van donar a mi. O sigui que era el tercer any, la tercera promoció de l'institut que estem parlant, eh? Sí. Molt bé. I llavors ja ens ha explicat abans tot això, que va anar a Madrid, amb
amb aquella senyora llavors, que la la feia senyora, l'esquena. a l'esquena. Com es deia? Sí. deia? Irene López Heredia. Això, Irene López Heredia. Fem el salt al Romea i tota una vida dedicada al teatre. Tota una vida dedicada al teatre. També ha fet cinema, també ha fet Sí, sèries. sí que n'he fet de cinema, sí, he fet coses. Vaig fer com se'n diu aquella pel·lícula que era tan maca? La Maresme, no? La Maresme era molt maca, tenia un paper molt bonic, sí. I n'he fet d'altres. Sí. Déu-n'hi-do. I doblatge. I doblatge també n'havia fet molt. Doblatge em vaig a començar a fer i em anava molt bé i això. I el director em va dir, diu, mira, si vols, et pots quedar, et contractem en fixa, en sèrio, que només pots treballar amb nosaltres, de doblatge, que era de la Voz d'Espanya. La Voz d'Espanya. La Voz d'Espanya. I jo vaig dir, bueno, doncs sí, molt bé. Un sou, m'imagino que un sou sí, bastant maco. em donaven un sou al mes, o jo vaig dir, no. Si no puc fer teatre, no. Perquè eren exclusives, això. Era una exclusiva, no podries fer teatre, llavors. Jo vaig dir, no, primer vaig dir que sí, però si em va dir no pot fer teatre, doncs no, si no puc fer teatre, no. Ja no va poder seguir col·laborant. Ja no vaig, però de doblatge em vaig continuar fent. I les meves filles, i la meva filla i la meva neta, totes dues fan doblatge. Molt bé. I tot això fins als 80, 90, quan és que plega? Als 98 em sembla que en tenia. No, 91, 92, sí. I tot això al Ferró. Sí. Perquè som aquí perquè és el Ferró el que li fa l'homenatge o diguem aquesta trobada que fem avui. Com ha canviat el barri en tots aquests anys? El barri? Oi, molt. Quan nosaltres vam venir a viure aquí, a casa nostra, deia General Mitre, eren 4 cases, i a davant hi havia una placeta i quedava tot tancat. I tot era voltat de casetes petites de poble. Però arran de l'avinguda, això era la ronda del mig, ara se'n diu, ha continuat sent barri? Sí, però diferent, obrir-se i perdre. Jo tenia, al principi, la cera del davant, hi havia gent que érem amics i quan van tallar ens van posar allò més alt, ja no vam poder passar a l'altra banda. Primer ens hi van posar una espècie de pont que passava d'un poble d'una banda a l'altra, però no, mai més va tornar a ser allò que era com un poble. No. Molt bé. I sembla que tornem a sentir la Lali? Sí, perfecte. Molt bé, molt bé. La Rambla de les Floristes. La Rambla de les Floristes, vinga. Gràcies pel sentiment i la paraula. Per això que jo no havia escoltat mai. Potser jo fora digna de la taula d'un senyor com vostè i els altres rai. Però un motiu més fort és el que em crida i el que m'atura. Veu aquestes flors i aquesta rambla? Això és la meva vida. Això és el meu orgull i el meu repòs. Jo hi vaig néixer. Vaig ser-hi de menuda i venent roses he arribat a gran. I ara, que sóc un xic galta caiguda, si em treuen de la Rambla, em mataran. Perquè aquí jo hi respiro un aire lliure, pobre, però amb un rei a dins del cos, i no comprenc una altra llei de viure. Vostè sap què és la Rambla de les Flors? Hi ha més pelats que rics, més gent guillada que gent amb el cervell apuntalat. Hi passa fum, neguit i terregada, i un món una miqueta estomacat. Un fa ballar el despit, l'altre la mona. Les noies tendres fan ballar-hi el cor. És la sala de ball de Barcelona i el sol ve a fer-hi de catifa d'or. La pela de taronja aquí no enganya. Tothom per relliscar-hi és admès. Venen del mar i venen de la muntanya. Per entrar dins del ball no es paga res. De vegades la cobla s'embarbussa i el ball s'infla de crits i crida fort.
I entre xiulets i sabres i batussa s'engega una pistola i cau un mort. Però és un ai. I torna la riuada. I torna el ball gronxant-se amunt i avall. I tornen els ocells dalt la brancada a fer entremaliadures de cristall. I les floristes amanim les toies. I els gossos fugen rosegant un os. I brillen les dents blanques de les noies davant de les parades de les flors. Les parades vermelles. I un s'adona que aquest vermell molsut, tibant i humit és el color que dura més estona damunt del llavi fresc de Barcelona que no es cansa de riure dia i nit. És tot un cel de blau i d'alegria aquesta Rambla meva i em fa esglai pensar que puc deixar-la sols un dia. La Rambla i jo no hem d'apartar-nos mai. I quan sigui una vella corsacada, amb tot aquest cabell pensit i blanc, em trobaran al peu de la parada, com si jo hi defensés la meva sang. I els que passin i em vegin sense vista, i tremolant-me el pom dins de la mà, diran: guaiteu l'Antònia la florista, ja no pot ni cridar ni caminar, i xeruga com és, plena de noses i de dolors, encara té prou cor, fidel a la parada de les roses, fins que la vingui a recollir la mort. I si jo penso així, no cal que vingui a temptar-me, ni em pot commoure el pit, per molta simpatia que li tingui, per molt que li agraeixi el que m'ha dit, i vostè hi torni amb veu sincera i amb el més noble sentiment d'esclòs. No veu que no puc ser d'altra manera si sóc tant de la Rambla de les Flors? No ho veu que no puc ser d'altra manera si sóc tant de la Rambla de les Flors? Gràcies. Sembla que l'Elisenda t'ha de dir alguna cosa. Doncs res, moltes gràcies. Primer de tot, moltes gràcies, evidentment, Magí, Teresa, Araceli, Lali. I ara, mira, hi ha un company meu que porta un detallet. Aquest detallet, que ara l'ensenyarem a tothom i l'explicarem, quina cosa més bonica. És precisament... Ai, gràcies. Ja veuràs. Això és una escultura del Clarà, precisament, que molts que sou de Sarrià Sant Gervasi o sabeu que davant mateix de l'Ajuntament hi ha una escultura del Clarà. Aquesta és precisament una reproducció i que es lliura a totes aquelles persones centenàries del barri. És un petit homenatge que fa el propi Ajuntament, però en nom de tots els ciutadans i ciutadanes, d'aquest record. D'aquest record perquè el puguis gaudir molt i molt i molt. I aleshores també tens un detallet aquí, aquest és més del Traces Literàries, ara que ve Nadal, doncs que puguem compartir una planta i que aquests Nadals et puguem tenir molt present i molt amb nosaltres. Moltes gràcies, Teresa. Moltes gràcies a vosaltres. I jo penso que ara hem d'acabar amb un aplaudiment increïble per una dona com ets tu, Teresa, que ets fantàstica. Moltes gràcies. Perdona. Vols dir alguna cosa, Teresa? Moltes gràcies, no sé. Avui m'han portat aquí, no sabia per què venia, no sabia què havia de fer. Ara ja ho sé, ja ho sé tot. Que macos que sou. I us haig de tornar a dir que bé que me l'heu fet. Moltes gràcies. Perdó, un momentet, voleu dir alguna cosa? Sí? Doncs perdoneu, si no us importa, ara em sembla que és una amiga, molt amiga de la Teresa, que vols dir alguna coseta, oi? La Montse Cornet. Montse. Teresa, és que, mira, vull aprofitar, m'emociona. Vosaltres sabeu que ha estat 2 anys fent la meva obra i aleshores no li vaig poder dir mai. Aquí està l'obra, revisió anual, en el Goya.
no, en el Teatre Goya, que quan vam entrar va tenir la valentia de no dir que no, perquè el teatre queia a trossos, no tenia gairebé ni el vàter. La Mercè queia cada vegada amb els forats que havia per terra i tal. No? Però només vull agrair a tu personalment, que no t'ho havia dit mai. En el segon acte tu fas un mutis, o sigui que te'n vas si no s'aplaudeix, però t'aplaudien sempre. I jo no t'ho he pogut agrair, t'ho dic ara. O sigui, te n'anaves i jo a vegades no estava en el teatre i corria que vull el mutis de la Teresa. I el ficaves a dintre. I vaig aprendre el que era, que tu te n'anaves a buscar un altre home que ja eres valenta i podies fer-ho. I per això t'ho volia dir, que a part de 2 anys i 57 bolos per Catalunya, que van acabar per Lleida, que no podien més, i el meu home us passejava, tu i el teu marit. Doncs gràcies de tot cor. Aprofitant, si algú vol dir alguna cosa, doncs serà molt benvinguda i si no, doncs gràcies a vosaltres, gràcies a tots plegats i ens seguirem trobant perquè ens queda molt camí per anar fent, oi que sí? Doncs gràcies a tothom. A reveure. Eps, que no m'ha acabat. Hi ha alguna altra sorpresa? Vols dir-li alguna cosa? Que l'estimo molt. Què és això? Això és per vostè. Que està molt amagadet. Perquè no es trenqui. Ai, mira una copa! Ai, que maco! És una copa... Ai, és molt maca, gràcies. És una copa de quan jo em vaig casar. Ai! Que sí, que bonic, mira les anells. Ai, moltes gràcies. Però no, això no te n'has de desfer, que és teu. No. I que sàpiga que l'estimo molt. Moltes gràcies. Molt. Ho guardaré amb molta il·lusió. Gràcies. Bé. Ja ho sabeu, que aquesta copa és la meva, només hi puc veure jo. Doncs em sembla que ara sí, Si no tenim cap altra sorpresa, doncs molt agradables aquests detalls que ens heu fet arribar. Em sembla que és la Mercè Cornet i la Maria Dolors. Doncs escolteu, moltes gràcies. Ara sí, moltes gràcies. A reveure, fins la propera.